estoy filmando ahora. Estoy filmando. Estoy filmando. ¿Quién parla? Hola, Rosa. A ver, un momento. Parla amb la Rosa, és que sóc el Josep Crespo, això és el Josep Soldevila. Ja, però és que estem filmant, és que no sé per què m'han passat la trucada. No, ara no puc. No. Amb la Rosa. Amb la Rosa. Vale? No, s'ha d'acoplar. Hola. Els dos de metall s'han de passar per l'argolla. És que és dos per aquí dintre. Primer el gros i després el xic. Si ho heu provat. Sí. Has de remengar la molla. Tira'm un, tira'm un al... Ara pugem a dalt i fem la pitjor operació de pujada.